Esta setmana han començat els treballs d'arranjament de les voreres dels carrers Mossèn Manyà i Sebastià Joan Arbó a la zona de Port Parc. Estes voreres s'havien malmès a causa dels arrels dels arbres. Ara estes actuacions renovaran totes les voreres amb l'instal·lació de peces de formigó i adoquins. També se substituirà l'enlluminat per tecnologia LED, s'incrementarà la il·luminació i al mateix temps també se'n reduirà el consum elèctric. El cost del projecte és de 300.000 euros. Suposa totes les voreres noves pel que fa al carrer on estem situats ara, que és Mossèn Manyà, i també tot el carrer Sebastià Joan Arbó. Són voreres noves i són tot el canvi de l'enllumenat amb tecnologia LED i, per tant, suposarà també un canvi important a nivell de barri. Aquest nou paviment que situarem, per tant, no estarà en formigó, hi haurà paviment, hi haurà un nou panot. Volem que, a més, tingui un tractament diferenciat respecte a la resta de la ciutat, que també donarà un sentit especial a nivell del que és aquesta zona de Port Parc. A la zona de Port Parc, anteriorment ja s'havia arranjat el carrer Rosa Maria Molas i tot l'espai situat al darrere del Teatre Auditori Felip Pedrell. Posteriorment, també està previst que es pugui continuar l'actuació ara en marxa als carrers de Joan Miró i el de Soriano Montagut, obra que compta amb una previsió de 400.000 euros des de la modificació pressupostària aprovada a principis d'abril.